direito. A l'esquena.
Molt bé, l'Àliga de Lavern i els grallers, els vernets que els han acompanyat. Endavant ara l'Àliga de Lleida. Una declaració. És una àliga... Que no he visto todavía, ¿no? Tú, claro. Si seguimos hablando, no, pero si no... Ossos que es menjarà amb la cua. La part esquerra que es menjarà amb la una. La volta. A veure, Xavier fent això. Xavier, la volta. Això demana per fer-ho al final. No podran fer això a casa, tio. És boníssim. Pau, si no, no surts.